Molt bé, Frank Lluís, moltes gràcies. Ja ho veieu que aquí a la Gran Vida ens agrada viure bé i també menjar bé. A mi se'm nota que m'agrada menjar bé. Per això hem pensat, això sí, compartir-ho amb tots vosaltres, per això hem pensat que fora una bona idea convidar el president de Gremi de Restauradors de Barcelona perquè ens parli d'ofertes, de propostes gastronòmiques aquí a prop a la ciutat de Barcelona, perquè ben segur que té coses interessants a dir-nos. Pere Chies, benvingut a la Gran Vida. La primera pregunta, què és la tasca del Gremi de Restauració de Barcelona en aquest sentit? Bueno, nosaltres la principal tasca és la defensa d'un sector, defensa i promoció. Nosaltres, pues, des de la nostra plataforma, ens hem de dedicar a formar, sobretot, a tots els participants del nostre sector. Després, aquesta formació té que vindre a l'acompanyar en els industrials, en totes les normatives, convenis, lluitem amb tots aquests fronts nosaltres. Que diuen que van canviant cada dos per tres les normatives, suposo que això us fa anar una mica de boli en aquest sentit. Això, bueno, estem en un reciclatge diari permanent. I l'objectiu, teniu algun objectius marcats en aquest sentit, el Gremi de Restauradors? A veure, l'objectiu del Gremi és que avui, si mirem els números, som la màxima representació de la restauració, diríem, de tota Catalunya, per número d'afiliats, i com que el número és molt gran, a la ciutat de Barcelona estaríem parlant del voltant de 12.000 establiments, doncs ara nosaltres estem sobre 4.000, i ja és una xifra important, però clar, l'objectiu és aconseguir-los tots. I parlo de la ciutat, el nostre àmbit és a nivell de tota Catalunya, però com que també respectem els nostres amics que tenim en petits gremis a diferents ciutats, doncs evidentment que no tenim nosaltres cap intenció d'arribar cap amb ells, tot el contrari. De vegades tenim algun agremiat que sí que és d'alguna ciutat que està en l'anell que rodeja la ciutat de Barcelona i volen ser agremiats del nostre gremi, i nosaltres els podem rebre perquè ja et dic que per estatuts ho podem fer. El que passa que per estratègia comercial nosaltres no travessem mai la frontera. Sé que el gremi feu un munt de propostes per a tots els gustos, però últimament la que heu creat i està tenint molt d'èxit és una que s'anomena Family Fans. Sí. Què és això, Pere? Doncs mira, Family Fans és un conveni que hem signat entre l'Ajuntament de Barcelona, Coca-Cola i el Gremi, per dir, l'objectiu principal és que volem desmitificar aquella incomoditat que pot suposar quan ve una família amb nens a dintre d'un restaurant. Aquest tema m'interessa. Que estàs tu en una taula i veus que passa un senyor amb tres nens, sí, i a lo millor penses, ai, mare de Déu. Que m'amargaran el dinar. Bueno, doncs el Family Fans, el que hem aconseguit, i dic que hem aconseguit perquè els resultats ja estan contrastats, és que donem entreteniment als nens, els hi donem rebuda, els hi donem protagonisme, els hi donem menjar pensat per ells, o sigui que ells ja disfruten i pensen i saben quin restaurant ja els hi agrada, com els pares també. Quan pensen i diuen, avui ens agradaria això, els nens també ja saben. Aquest entreteniment ve, doncs, perquè estiguin menjant i estiguin, com torno a repetir-ho, entretinguts, fent dibuixos, jugant, amb cosetes, no? Després que al menjar ells vegin que també has pensat en ells. Hi ha establiments inclús que tenen ja zones en les quals un raconet d'una mica de xiqui parc puguin també... Si necessiten esplaiar-se, doncs tenen un lloc. Exacte, o sigui, si estan llocs que estan fora de la ciutat i poden tenir algun espai, inclús hi ha qui tenen ponis, ja tenen... O sigui, donar-los protagonisme. Els nens, l'experiència és que no es noten. Els veus, però no els noten, com si fossin camarers. Els has de veure i no els has de notar. La clau de l'èxit i la prova de que funciona. És la clau. Pere, suposo que entre congressos, els creuers, que ara en primavera-estiu estan arribant, els turistes que ja aflueixen a Barcelona, el gremi deu estar content en aquest sentit, no? Home, nosaltres estem contents sempre i quan els nostres gremiats, que en tenim a tota la ciutat, estiguin tots contents. Si també et podria criticar una mica, és que de vegades tots aquests exemples que m'has donat, dels creuers, tots es mouen de vegades en unes zones molt massa concretes, no? Sí. Nosaltres som partidaris, com hi ha projectes també a l'Ajuntament de la ciutat, de repartir més totes les ofertes, que no estiguin tan concentrades, no? Llavors, això també voldria dir que molts dels nostres agremiats també ho notarien, això. No estarien tots només amb massa influència els que estan a prop del barri gòtic, els que estan a prop del Raval, els que estan a prop de la Sagrada Família, els que estan a prop dels museus de la ciutat. Doncs no, que féssim aquest anell més gran. Aquest repartiment de no concentrar tant l'oferta estigués més amplificada. Segur que hi ha propostes en aquest sentit. Sí, aprofiteu. Saluda. Encantat. President del Gremi de Restauradors. Sí, no, és que precisament ara que parlava d'això, però esteu pensant o esteu dissenyant algunes promocions
específiques per aquest col·lectiu que és molt dispers i molt ample del turisme o... Home, pel turisme en concret, no. Nosaltres, la nostra defensa és les nostres agremiats. Nosaltres creem, per exemple, un altre dels programes que tenim ara, que acaba de començar, és el tema del d'etapes per Barcelona, per exemple. Amb això intentem conduir-ho perquè no quedi tan centralitzat, sinó que se'n vagi cap a zones en les quals siguin barris no més, estaran... més protagonistes. Tot això, no? Ara, com a manera de memotècnia, us posaré el número 7. Us tinc que dir que ahir dia 7 fins al dia 17 durarà la primera mostra que fem aquest any del d'etapes per Barcelona, del 7 al 17, repeteixo, i amb 67 establiments que tenim participants en aquesta edició. Vull dir que, i això és un motor pels barris, pels establiments, perquè el públic, la immensa majoria del públic, és local. I això està tenint molt d'èxit. Això té un èxit que no us ho podeu ni imaginar. Que la gent s'hi aboca, que agrada aquestes iniciatives, ni imaginar. Que porta gent arreu i a sortir de llocs que són els típics. Per cert, tens bona notícia? Tinc una novetat, jo, també. M'agrada sentir bones notícies. Endavant, David, doncs pots dir-ho. Saps el nostre reporter de capçalera, en Joan Lluís? Sí, el gran sacrificat d'aquest programa. Doncs bé, la gran vida ha encarregat el Joan Lluís 20 reportatges, 20, eh? 20. D'establiments especials associats al gremi per experiències gastronòmiques que van molt més enllà. Aniré a voltar per 20 establiments associats al gremi i ens ho explicarà. Ah, i ens ho explicarà. I ens ho ensenyarà i ho compartirà aquí. Sí, senyor. Home, Fran Lluís, doncs felicitats i gràcies també per compartir aquesta sinergia. Sí, moment. Llavors, jo et vull proposar... Què? Que ell vingui a fer de regidor i jo faig els reportatges. Això ho parles amb el director, que jo aquí... El director és a parlar. El director, el senyor Carabel, que és el que decideix les coses, eh? Jo no... Mala peça el taler, eh? Perquè ja estic pensant que podria anar jo també. Eh? No, tu ho fas aquí, molt bé, això. No hi ha cap problema. Bueno, vaig a veure com... Sí, vés preparant el vermutillo, que anem cap allà. Espera, tenim un vermutillo ara fantàstic aquí. Fantàstic. Per godir una mica i fer un homenatge. Tu, que estàs acostumat a la gastronomia, llavors aquí farem un tastet bon vermut i el pernil de Can Vila, que és extraordinari. Gràcies per haver vingut a la Gran Vida. A vosaltres. Per compartir les teves experiències i coneixements i ens veiem d'aquí no res. I a tots vostès els veiem 2 o 3 minuts, que de seguida comença el vermutillo aquí a la Gran Vida, que continua amb aquest esperit, aquest aire, que arriba la primavera, ja ha arribat, el sol, la bona vida, la Gran Vida, en definitiva.